El llibre L'oblit, el poema 20 de la paz, domini de l'aurora. Falla el micro, Ramon, arrima-te'l. Arrima-te'l. M'acosta bé? De quins temps i en quina terra? Quants mons són suficients per fer un món? Quants sols per fer un estiu llaurat d'esdeveniments? No hi ha cançó per als cors petitets. S'han esvaït els llums, la tremolora pena en els camps torturats i en la pell eriçada. Aquest és el destí i el signe de l'espècie. El temps en què passen els barcers, de la pell cristal·lina de la serp que es desperta en el niu, aixeca el cap, amb el seu ulls de vidre, amb el seu marbre de fred i amb la tragalla negra de l'enginy. No hi ha cançó per als cors petitets. Són cants de sons fabricats confusos, de més enllà del temps,